Els mitjans de comunicació publiquen en primera pàgina com d'equilibrada està l'opinió pública mundial entre el pensament d'esquerra i el de dreta. A Europa revifa l'ultradreta mentre a l'hemisferi sud-americà guanya territori el pensament més progressista, encara que a totes dues parts del planeta pren cos la gerontocràcia. De qualsevol manera, la crisi econòmica sorgida del temps bèl·lic ucraïnès sembla que no està influint sobre la política planetària, quan els pobles i les cultures opten pel continuisme i decideixen no fer fora eixe pensament carrincló que representen les forces conservadores d'ací i d'allà. Per la nostra banda, vivim un autèntic impàs 2 dies després del 1 d'octubre i a 5 dies de la nostra diada, aquella en què la televisió pública valenciana es desitja felicitat i oblida el punt reivindicatiu de la data, aquell que ens fa sentir-nos singulars.